feia més diners. Saben, quan els salaris pugen i els preus baixen, històricament la gent es casa més jove i té molts més fills. O sigui que la població es va disparar. O sigui que tenim un munt de parelles amb molts diners per gastar i un munt de cases per momblar. Quin mercat pels productes domèstics. Això és el que va veure l'home que va aixecar això a Colebrook Dale, Abraham Darby. I va ser una de les dues persones que ens van portar els problemes que tenim el 2050. En aquella època, Darby feia diners fabricant pots per cuinar, perquè amb tantes boques per alimentar els hi treien de les mans. L'obsessió de Darby era fabricar-los més de pressa, però el problema era que per fondre el ferro fa falta fusta per cremar, i a Anglaterra no n'hi havia. I per això Darby, bé, un dels seus empleats, va tenir una pensada genial. Per aquí hi havia tones de carbó, era el lloc on n'hi havia més del país, però tenia impureses que anaven a parar al ferro i el feien malbé. Això és coc, carbó amb les impureses cremades, i va la mar de bé per fer ferro. Igual de ràpid. La indústria del ferro es va abocar a la idea amb més entusiasme que un alcohòlic o una cerveseria. I més que ningú, un home que volia trobar un ferro de bona qualitat per fabricar uns cilindres que no es trenquessin per una cosa que es deia màquina de vapor. I el coc ho va fer possible. Per culpa d'aquella millora en el clima, Abraham Darby va fer canviar el món, perquè la seva idea va fer possible el desenvolupament de l'energia de vapor. I ja veuen els problemes que tenim ara, el 2050. Perquè Abraham Darby va impulsar la revolució industrial i va obrir els ulls a tothom davant els enormes beneficis de la fabricació. Bé... Gairebé a tothom. Aquest individu sempre dormia fins al migdia. Però el que arribava a fer de nit... Thomas Alva Edison, alt pels amics. Un extraordinari inventor nocturn. Solia dir... No puc agafar una cosa sense pensar com millorar-la. I en aquest sentit va inventar el concepte de consumisme. Però la seva genialitat va consistir a trobar o a crear un forat en el mercat. I després va crear un producte que l'omplia per poder-lo vendre a tot el món. Per això és l'altra persona que ens ha deixat l'efecte hivernacle, perquè gairebé tot solet Edison va inventar la idea del laboratori industrial, aquí a West Orange, Nova Jersey, i al mateix temps va inventar la invenció. Sigui com sigui, ell i els seus ajudants van arribar a patentar 1.093 objectes diferents, des de fonògrafs fins a plomes automàtiques. Però és això el que li hem d'agrair més a Edison el 2050. Bé, no exactament això. El que va comportar. Endolls, fusibles, relés, comptadors, distribuïdors. En altres paraules, tota la indústria de components elèctrics. I no és que vulgui insistir-hi. L'electricitat es fa fent girar un imant en una bobina, i l'imant es fa girar amb un eix, i l'eix es fa girar amb vapor. El vapor s'aconsegueix fent bullir aigua, i l'aigua es fa bullir cremant. Sí. La modesta idea d'Abraham Darby de convertir el carbó en coc per fer olles ara impulsava una espectacular expansió industrial, i en concret el sistema de transport de creixement més ràpid de la història. El ferrocarril. El millor amic dels miners, sens dubte. Perquè si unim carbó i ferro, tenim el que el 2050 descriuríem com un cercle viciós i que el 1885 la gent descrivia com amunt i crits. Repassem tot el procés i triïn quina descripció d'aquestes prefereixen. S'extreu carbó per fabricar ferro, per fabricar trens, per portar el carbó a les fàbriques que volen més trens, que volen més ferro, que es fan amb més carbó, i s'extreu més carbó per fer més ferro, per convertir en més trens, etc, etc.
O sigui que per les xemeneies del món industrial van començar a sortir grans quantitats de diòxid de carboni procedents del carbó cremat. És a dir, van sortir per les xemeneies del segle XX, però van anar a parar a l'atmosfera del segle XXI. Tanmateix, no tot era ferrocarrils que cremaven carbó i produïen diòxid de carboni. El 1910 hi va haver el que el 2050 anomenaríem la ximpleria hivernacle internacional de tota mena. Tot gràcies a dues invencions més. La primera, la idea de fer pistoles amb peces idèntiques i intercanviables. El que en diem components, que només tenia importància per la indústria, perquè així es podien fabricar milions de components idèntics, barats en el mateix procés de fabricació. Aquesta va ser la segona idea occidental del que anomenem producció en massa. La producció en massa havia d'afectar tot el món, perquè la creixent població occidental va deixar les granges a canvi de les fàbriques i els llums de la gran ciutat, a canvi d'una nova manera de fer diners, la setmana laboral, i de la irresistible perspectiva de posseir coses. Així va néixer el consumisme, i amb ell la creença que la gent tenia un dret diví a tenir més de tot. I després, encara més. Això va fer que les fàbriques, la producció de combustible, les cadenes de producció i el processament de materials no paressin nit i dia cada dia de l'any. Es podia aguantar allò? No es quedarien sense materials? Com ja se sap, no va ser així, perquè ben aviat, mentre buscaven una solució al problema dels subministres, van descobrir que en altres llocs del món hi havia grans quantitats d'allò que precisament necessitaven. Matèries primeres. I si els europeus van poder tirar endavant sense parar la revolució industrial, cremant carbó i petroli sense parar, va ser perquè, a diferència d'altres imperis, van tenir els mitjans per imposar els seus desitjos al llarg de tot el planeta. Tenien vaixells, ferrocarrils i telègrafs per organitzar-ho. I bons mitjans de persuasió. Així és com s'ho van fer. Posem que el lloc que ens interessa té recursos minerals. Per començar, hi construïm un ferrocarril, però només des dels ports fins a les mines. Després, amb el tren es transporta l'equipament que fa falta per extreure el mineral i els occidentals necessaris per dirigir-ho tot. Els trens no han d'anar enlloc més, ni han de transportar enginyers locals. Resultat, eliminem l'economia local que hi havia i instal·lem un sistema de transport i d'administració que ens vagi bé i donem la forma que volem al país. Evidentment, un cop hi tens el ferrocarril, no cal que et limitis a emportar-te només el mineral que t'interessa. Al llarg de la via hi poses plantacions de productes bàsics, com la goma o el cotó. I per què no? Uns quants luxes més. Pinya americana, sucre, te, cafè, arròs, oli de palma, cocos, tabac... I després crees un mercat nou per a aquests productes al teu país. Tot funcionava com un conte de fades. Per tant, van començar a arribar grans inversions a les colònies. I dels nous ports en sortien grans carregaments de goma de les plantacions de Malaia, vedella de les plantes de refrigeració de l'Argentina, sucre de les refineries del Carib, coure de les foneries de l'Àfrica tropical, fruita tropical de les envasadores de l'Amèrica Central, que entraven de ple al domini del món industrialitzat. Això acabaria provocant, com veurem, un greu efecte hivernacle un segle després, perquè el que havien creat eren repúbliques bananeres o repúbliques d'estany o repúbliques de coure, el que sigui, països que depenien per sobreviure de l'acceptació d'un o dos productes en el mercat occidental. Ja he dit que les colònies causarien un efecte hivernacle un segle després, però va ser el que les colònies havien fet possible. El gran creixement del món industrial el que va fer sonar l'alarma molt més aviat, perquè s'utilitzaven combustibles fòssils a uns nivells que començaven a amenaçar seriosament el cicle planetari del carboni.
Ara els ensenyaré. Els